I avui on viatja el llenguado? Avui a un lloc on parlen català occidental i oriental alhora. Tan alhora que des de fora no se sap on són. I és que de vegades és una línia tan fina... Jo crec que l'objectiu del programa és bastant divulgatiu. És un programa d'entreteniment i ens entretenim doncs, parlant de la llengua, que crec que és una cosa que a Catalunya ens agrada molt, no? Parlar de la llengua, parlar de paraules noves... Sent una llengua que ha estat tan tocada i segueix sent tan tocada i tan menys tinguda en molts moments, crec que com a catalans ens agrada com reivindicar-la i utilitzar-la i utilitzar la llengua, que és la nostra llengua. Qui vigila sí. No traspussis? Com? No què? Traspussis? No ensopeguis. O sigui, no traspussar és ensopegar. Hòstia, no l'havia sentit mai, aquest. Sí, sí, jo crec que sí. I a part, ens vam adonar molt fent el programa, i és una cosa que parlàvem molt amb en Guillem, de que molta gent, segons quin territori anaven, el primer que ens deien és nosaltres no parlem bé el català, perquè està assumit que el català correcte és un, i és el que surt només a TV3 i és el que surt als mitjans i els altres no existeixen, no? I crec que està molt bé per veure la riquesa que té la llengua i que totes són vàlides, a cada territori parla d'una manera i totes són vàlides, tot és català. I crec que com a que els mitjans haurien de fer una mica més de feina amb això, no? Amb intentar veure totes les variants que hi ha i que totes són vàlides i que tot és català, no? Al final. Quan estem molt cansats o quan hem passat una temporada així i fent moltes coses, estem escanestrillats. Jo és que aquí és un tema molt delicat i crec que és una cosa que vaig veure en un programa que hi ha moltes opinions i jo mateixa tinc moltes opinions sobre això. Sí que és veritat que els joves sempre, depèn de quina època, hem parlat diferents i l'argot adolescent és aquest argot, vull dir, creure que això és devaluar la llengua, no ho sé, jo crec que és una etapa. Jo crec que abans parlava pitjor que ara i no té res a veure amb què abans... O sigui, potser abans sí que barrejava més castellanismes perquè era més adolescent i parlava diferent i aquesta rebel·lió dels adolescents et fa parlar diferent, però jo crec que després es recupera o després hi trobes més valor o després... No sé, crec que depèn molt de l'etapa i depèn molt del lloc on visquis. Jo per mi és el millor capítol, també pel tema, perquè evidentment crec que per canviar el món o la visió del món el llenguatge és superimportant. I és superimportant que el llenguatge sigui inclusiu amb això. I una de les coses que vaig veure, i que ja sabia però me'n vaig adonar més, és la resistència que hi ha a canviar això en molts aspectes. Ja no vull fer spoilers, però està bé perquè ensenya molts punts de vista, crec, molta gent que no està a favor de que sigui un llenguatge inclusiu, d'utilitzar el femení genèric, hi ha gent que no, els perquès, no? I qui diu per què no i qui diu per què sí, no?